Revolución en el pueblo. Sí. Revolución en las calles. Revolución en los corazones. Revolución en las mentes. Navego en tu cultura de mentiras, el naufragio de valores. Un mundo en democracia que gobiernan dictadores. No llores, ahí fuera fieras echan flores. Actores dirán que no vives mal, que vendrán tiempos mejores. Temores que nos asolan a solas. Els inicis de la Revolució Francesa. Es considerava el model de revolució política de la seva època i va suposar la conquesta del poder per la burguesia i el desplaçament de l'aristocràcia i els soldats. A finals del segle XVIII, el regne de França, com la major part d'Europa, estava sotmesa a l'antic règim. Era, doncs, una societat estamental fonamentada en el privilegi i la propietat de la terra. La monarquia absoluta de Lluís XVI era incapaç de millorar la situació de crisi financera. Les fases de la revolució. La primera etapa revolucionària era la de monarquia constitucional. Tenia el suport de la burguesia conservadora que aspirava a arribar a un acord amb el rei i amb els privilegiats. La república democràtica. Davant la negativa del monarca i els privilegiats a acceptar els canvis revolucionaris. I la república burguesa. Davant la radicalització de la revolució. La burguesia moderada va implantar una altra vegada el liberalisme censatari. La República Democràtica. L'oposició de la família real davant els canvis de l'Assemblea Nacional es va reflectir en la fugida de Barnet, 1791, on els reis van fugir a l'estranger per començar una invasió a França i restaurar l'absolutisme. La conversió girondina. El 10 d'agost de 1792, els sans-culottes assaltaren el Palau Reial i empresonaren els monarques i proclamaren la república. Els girondins tomaren el poder i una convenció nacional creada per sufragi universal i executaren els monarques. I per la llibertat. Convenció jacobina. El 1793, els jacobins, de caire més radical, tomaren el poder, crearen una nova constitució i el poder quedà en nom de Robespierre, el seu líder. Van plantar cara a l'amenaça exterior i als contrarevolucionaris amb un nou exèrcit i executar a tots els que se li oposaven. Llei dels sospitós. Jo, Robespierre, continuaré la revolució amb els jacobins. Caiguda dels jacobins. L'any 1794, la situació es va estabilitzar i els burguesos recuperaren el poder i executaren a Robespierre i els seus seguidors. ¡Que lo mate! ¡Que lo mate! ¡Que lo mate! ¡No al reino del terror! Fora els jacobins! La República Burguesa. Després de la caiguda dels jacobins, es van tornar a instaurar als principis de 1791. Es va atorgar el poder a dos cambres, el Consell dels Cinc-Cents i el Consell dels Ancians. L'exèrcit va ser l'únic capaç de mantenir el nou liberalisme. Napoleó en Bonaparte. Això és un cop d'estat. Matau-nos a tots. El període napoleònic. L'any 1799, Napoleó va ser nomenat cònsol i va posar fi al directori i va inaugurar el consolat. Aquesta etapa es va caracteritzar per un govern personalista i autoritari. El Napoleó va restablir el liberalisme econòmic, va crear el Banc de França, va firmar un concordat a l'Església, va elaborar una sèrie de codis, va reordenar l'administració en un sentit centralitzador,
Va reformar l'Hisenda, va crear liceus, es va fer nomenar cònsol vitalici i més tard emperador. Crearé el Banc de França. Crearé una sèrie de codis. Reordenaré l'administració del sentit centralitzador. Reformar la Hisenda. Crear liceus. Derrotar els monarques absoluts europeus. Va derrotar els monarques absoluts europeus. A tots els països sota domini francès, els seus reis van ser destronats. A molts dels territoris ocupats per França van sortir moviment de resistència en contra de Napoleó. França! Napoleó, després de perdre dues guerres, va abdicar i va ser exiliat a l'illa de l'Elba. Més tard va aconseguir tornar a reinar i va abdicar una altra vegada. Va ser exiliat a l'illa de Santa Helena, on va morir en el 1821. On és la vida que se'ns va prometre? Tot sembla ara un somni tan distant. Revolució Francesa. Van reclamar el reconeixement del dret de la dona. Les van convertir en ciutadanes passives perquè les privaven del dret de votar. I després, a ser joves, quan la veu de les dones es va començar a expressar de manera col·lectiva a favor de la igualtat legal entre sexes. El Codi Civil napoleònic i la dona. Reconeixen el dret de qualsevol ciutadà francès, però restringeixen al mínim el dret de les dones. El marit ha de mantenir econòmicament la dona casada i aquesta ha d'obeir al seu marit. L'autoritat sobre els fills recau sobre el pare. El marit ha d'administrar els béns de la seva dona i el de les famílies. La dona necessita l'autorització del seu marit per a qualsevol acte jurídic i per treballar. La dona no pot contractar ni disposar dels seus béns sense el consentiment del seu cònjuge. L'adulteri femení és més greu penalment que el masculí. La negació dels drets de les dones. Discurs del diputat André Amat. Les dones han d'exercir els drets polítics i administrar-se en els afers del govern? No, perquè haurien de sacrificar qüestions més importants de les quals han estat criades per la naturalesa. Qui és el caràcter propi de la dona, els costums i la naturalesa li han assenyalat les seves funcions, educar els fills, preparar l'esperit i el cor dels seus fills per a les tasques públiques, elevar les seves ànimes. Declaració dels drets de la dona i de la ciutadana, 1791. Preàmbul. Les mares, les filles, les germanes, representants de la nació demanen construir-se en l'Assemblea Nacional. Article 1. La dona és lliure igual que l'home en drets. Article 6. La llei és l'expressió de la voluntat general i tots els ciutadans i ciutadanes han de participar personalment o a través dels seus representants a la seva elaboració. Article 10. Ningú no s'ha d'inquietar per les opinions de les dones. El canvi comença amb un mateix. La força